Molt bones, soc el Lluís Martín i vinc a presentar el meu TDR sobre la polarització de l'opinió en el conflicte d'Israel i Palestina i en la guerra d'Ucrània i Rússia. La meva hipòtesi en aquest treball era que en el conflicte d'Israel i Palestina l'opinió estava menys polaritzada que en el conflicte de la guerra entre Ucrània i Rússia i que era més fàcil escollir un bàndol en aquesta segona que en la primera. I que aquesta polarització es devia principalment als mitjans de comunicació. Com a objectius està trobar com afecten aquests mitjans de comunicació a l'opinió, trobar quina és la diferència entre diferents mitjans de comunicació i més o menys veure quina és l'opinió de la població. En aquest treball s'ha fet una recerca prèvia per entendre la naturalesa dels dos conflictes i per poder entendre quines preguntes s'haurien de fer a l'enquesta i quines notícies s'haurien d'analitzar. Les conclusions d'aquest treball han estat que aquesta polarització és existent i que principalment es deu a la desinformació, però la part dolenta és que no s'ha pogut deduir si és per medi de comunicació que consumeixen, perquè la majoria dels enquestats consumien altres medis en comptes dels proposats per al meu treball. I en quant al que hem après en aquest treball és sobretot la gran hipocresia davant dels països europeus i occidentals davant del conflicte Israel-Palestí, sobretot després de l'atac de Hamas de l'octubre, i com aquesta hipocresia ha afectat a les persones a l'hora de decidir a quin bàndol donarien suport.